Bon dia, amigues i amics, bon dia, companyes i companys. Jo tenia ganes de parlar aquí, amb un acte així, amb el Palau de Congressos ple. Jo crec que tots en teníem ganes de fer aquest dia avui, que és un dia que representa moltes coses, moltes per tots nosaltres, pels socialistes, pels nostres amics, per la societat catalana, per una societat catalana que vol el progrés i que ens necessita a nosaltres per garantir el progrés. Gràcies a totes i tots que heu vingut d'arreu de Catalunya per omplir avui aquest Palau de Congressos. Gràcies. Mireu, quan al juliol vam celebrar el darrer congrés extraordinari del partit, el nou primer secretari, l'amic Miquel Iceta, ja es va comprometre a la realització del proper congrés. I el congrés que avui presentem, que avui encetem, ha de ser un congrés en un marc obert a la societat, com obert és aquest acte avui, obert a les noves idees, obert a les noves aspiracions, obert a la nova era que fa uns anys ha encetat la nostra societat. Algú pot pensar amb aquest marc general, amb aquesta agenda política catalana que tenim en aquests moments. Algú pot pensar, i què fan ara els socialistes encetant el seu congrés, quan tenim per davant 3 processos electorals? Doncs bé, justament, parlar del congrés abans de 3 processos electorals fonamentals per la nostra societat vol visualitzar diferents conceptes. Vol visualitzar que les eleccions són el procés de participació per excel·lència, perquè els ciutadans puguin decidir el seu futur triant entre programes, propostes i governants. D'això se n'han oblidat alguns, que les eleccions serveixen per triar programes, governants, projectes de país. Per això serveixen les eleccions, són el gran procés de participació ciutadana i triar uns governants que responguin a les aspiracions dels seus pobles, de les seves ciutats, del país. Però mireu, les eleccions generen canvis en els governs i a l'acció política, però els canvis profunds en la societat són els canvis culturals, són l'avenç dels valors vinculats a la igualtat i a la llibertat. Els canvis profunds són el progrés cap a una societat que cregui en el desenvolupament personal i col·lectiu. Els canvis profunds venen del debat de les idees que permeten canviar la societat. I aquests canvis culturals, aquests canvis socials, els més profunds de fer, aquest debat ideològic, aquests moviments de transformació social que sempre hem liderat les esquerres al voltant dels socialistes, doncs és el que els socialistes fem en el dia a dia del nostre debat en el partit, en el diàleg permanent amb la societat que no hem perdut i en els congressos del partit, que sempre, però ara més, la societat vol, exigeix que siguin oberts als ciutadans i als col·lectius que volen avançar cap a la igualtat i cap a la llibertat. I avui volem iniciar aquesta conversa col·lectiva que ha de durar un any. Una conversa oberta a tothom que vulgui parlar amb nosaltres, a tothom que busqui la concreció del socialisme democràtic, als temps actuals de canvi d'era, de profund canvi social. Uns temps en els quals la societat busca transformacions que permetin que la globalització ho sigui també del benestar i ho sigui dels drets universals. És a dir, que la globalització ho sigui per l'accés a l'educació, a la salut, a l'atenció social i al treball. Aquesta és la nostra globalització, la globalització dels drets, la globalització de la justícia social. Els socialistes volem que aquesta globalització, que aquesta societat de la informació i societat del coneixement siguin sinònims. Fixeu-vos, no tothom pensa igual, la dreta pensa el contrari. Globalització, societat de la informació, societat del coneixement,
per nosaltres són sinònims d'universalització de drets, democratització de la societat i transparència de les institucions i les empreses. Aquesta és la traducció socialista de globalització, informació i coneixement. Drets, transparència, democratització. I avui els socialistes iniciem aquest any de conversa oberta amb la societat catalana i prenem com a punt de partida que el socialisme, el catalanisme i la llibertat són indissociables. Quan l'any 78, en aquest mateix espai, es va celebrar el Congrés de la Unitat Socialista, aquí, els que hi vàreu ser, vau fer la major aportació al socialisme i al catalanisme de tot el període de la transició democràtica. Molts ens hi vam sumar després, l'any 79 i l'any 80, molts, com jo mateix, venint del SUC i d'altres moviments d'esquerres del nostre país. I a lo llarg de tot aquell període democràtic s'hi han anat sumant els socialistes de Catalunya, tots els que han cregut que Catalunya havia de forjar el seu autogovern des de l'aprofundiment en la llibertat, des de la justícia social i des de la lluita per la igualtat. Així entenem nosaltres la formació de l'autogovern. Perquè mireu, Catalunya, remeteu-vos als períodes històrics del nostre país, només ha progressat quan ha vinculat les ambicions de desenvolupament com a nació amb les aspiracions de procés, de progrés econòmic, social i cultural. I molts ara han oblidat la nostra història. Els que ara convoquen unes eleccions al mes de setembre han oblidat la història de Catalunya, que aquest país és un país tan estrany, però que estimem tant, que és capaç de progressar nacionalment quan progressa social, econòmica i culturalment. Catalunya ha progressat quan la voluntat de construir una identitat col·lectiva i un futur comú lligat al concepte de nació s'ha lligat al progrés cap a la igualtat en un marc de llibertat i de solidaritat. I els i les socialistes volem, en el proper congrés, en aquest any de conversa col·lectiva i oberta que encetem, analitzar i donar resposta als reptes de la societat en un món que s'ha fet petit i una població amb igualtat de drets que s'ha fet gran. Aquest és el gran canvi. Els socialistes hem de dialogar amb la societat per repensar l'estat del benestar, que ara aquest estat del benestar no es restringeix a una zona d'Europa després de les guerres, no. Ara aquest estat del benestar ha de ser a l'abast de tots i totes i al que no hi volem renunciar, perquè volem que sigui per tots i totes, però els que ja ho hem aconseguit no hi volem renunciar, no volem fer passos enrere. Hem de dialogar en el nostre congrés sobre la sostenibilitat econòmica d'uns serveis públics que la socialdemocràcia europea va construir amb molta lluita i molt esforç, i ara no podem permetre que es degradin. Hem de dialogar sobre el major valor que encara ha d'actuar ara la educació i la cultura en aquesta societat del coneixement. Perquè mireu, en una societat capaç de produir béns i serveis de forma eficient, la indústria cultural passa a ser un primer motor econòmic. Aquesta és la realitat. I tenim qui ens parlarà de cultura, INSAP, INCREE cada dia, l'Albert i molts altres aquí. Sí, el món de la cultura. De vegades se'ns ha dit ens hem d'obrir més al món de la cultura. Més, ara del tot ha de passar a ser el primer sector econòmic amb un món que li és fàcil fabricar i que ha de crear benestar. I benestar és benestar cultural, educatiu, fonamentalment. I a casa nostra tenim més feina. Veig moltes llums vermelles que em saluden, intentaré. A casa nostra tenim molta més feina.
El socialisme democràtic català haurà de dialogar amb els socialistes de la resta d'Espanya per canviar el marc actual de crisi entre els governs de Catalunya i de l'Estat. Haurem d'establir amb els nostres companys un diàleg que permeti avançar cap a un marc federal basat. És molt senzill, amb el respecte i amb l'equitat, amb el respecte a la llengua, a la cultura, a les institucions, a l'equitat fiscal i a la solidaritat. Aquest és el nostre model. Aquesta és la nostra visió del model federal. Un model basat en el respecte. Respecte a la llengua, a la cultura, a les institucions, equitat fiscal i solidaritat. Ja ho veieu si n'és de fàcil d'explicar. Expliquem-ho, no ens liem. Respecte i equitat, respecte i equitat. És el model al que els socialistes volem anar amb un projecte compartit. Tenim molta feina. Tot això ho hem de fer, a més, en un any, acabo, en el que els socialistes catalans hem de guanyar unes eleccions municipals que permetin l'avanç cap a la igualtat i cap a la cohesió social. Des del govern dels pobles i de les ciutats, contribuint d'aquesta manera, com sempre hem fet els socialistes, ningú ens ha de dir res ara de que aquestes eleccions són claus pel futur de Catalunya. Per nosaltres les eleccions municipals han sigut claus pel futur de Catalunya, perquè nosaltres hem construït Catalunya des dels ajuntaments dels pobles i ciutats i des del govern de la Generalitat amb els presidents Maragall i Montilla. Així entenem Catalunya, una Catalunya que es construeix des de baix, pobles, ciutats i els governs de progrés a la Generalitat. Així entenem Catalunya. No ens ha de fer por les visions de país amb unes eleccions municipals, perquè és el que nosaltres hem fet sempre. I també hem de guanyar unes eleccions al Parlament de Catalunya perquè el nostre país surti de la crisi econòmica, social i institucional i no agreugi la crisi institucional. Perquè l'autogovern de Catalunya es basi en l'aprofundiment de la llibertat i sigui indestriable del progrés social. I també hem de guanyar unes eleccions al Congrés i al Senat, perquè l'Estat surti també amb cohesió social de la crisi econòmica i no sigui l'Estat d'Europa on s'han fet més escletxes socials derivades de la crisi, perquè l'Estat surti amb cohesió social de la crisi econòmica i perquè a nivell d'Estat es creï un nou marc de relació entre Catalunya i la resta d'Espanya que faciliti el diàleg i el pacte entre les nostres institucions. Acabo. Ara sí. Amigues i amics, companys i companyes, tenim per davant 3 processos electorals i un congrés obert. Un congrés obert a la societat catalana que ens han de permetre recuperar la confiança dels ciutadans en la capacitat de transformació de la societat. Això som els socialistes. Som la bona gent que té la confiança dels ciutadans per transformar la societat catalana. Aquest és el paper dels socialistes de Catalunya i que haurem de permetre, haurem d'aconseguir que a Catalunya el progrés en l'autogovern sigui sinònim de progrés social i cultural. Amigues i amics, moltes gràcies.